D'ençà que em vaig jubilar, ja fa uns quants anys, em dedico a difondre i posar en pràctica la solidaritat i altres valors. I avui, aquí, el valor que intentaré potenciar és el de la col·laboració. Una de les definicions de col·laboració és treballar conjuntament amb altres persones per assolir un objectiu comú, repartint-se tasques, coordinant esforços i prestant-se ajuda mútua. El contrari de col·laborar podríem dir que és l'individualisme. La segona definició de l'individualisme és tendència d'una persona a obrar segons el seu propi interès i a pensar sols en ella mateixa. Per a entrar de ple en aquest tema d'individualisme versus col·laboració, primer que tot us passaré un vídeo que sols dura 1 minut, però que, metafòricament, diu moltes coses. En el vídeo hem vist, metafòricament, primer que tot, on ens pot portar l'individualisme. A aconseguir poques coses i malaguanyades, fins al punt de perjudicar-nos els uns als altres sense que millorin els resultats ni la satisfacció personal. I després, a partir d'un primer pas que dona una noia cap a la col·laboració mútua, com canvien les coses, tots hi guanyen i esdevenen més feliços. Bé, de moment deixem el vídeo, després ja el tornarem a veure per a poder captar millor el seu missatge, ja que al ser tan curtet i sorprenent el seu contingut, potser amb una vegada no n'hi ha prou. De col·laboració no és que no n'hi hagi, n'hi ha i en gairebé tots els àmbits de la vida. Si no col·laboréssim els uns amb els altres quan conduïm un vehicle, utilitzant l'intermitent per avisar-nos, fent cas dels senyals de les carreteres, etc., no podríem fer ni 10 quilòmetres sense patir un accident. Si no col·laboréssim amb les autoritats tributàries aportant la nostra informació fiscal i pagant el que ens pertoqui, no hi hauria carreteres, ni sanitat o ensenyament públic, etc. Si no col·laboréssim amb els nostres companys de feina, l'empresa o l'entitat en la qual treballem no tiraria endavant, desapareixent en 4 dies. Si no col·laboréssim tanta gent amb les ONGs i altres entitats, moltes persones d'arreu del món no podrien gaudir d'educació, de vacunes, de justícia, d'aliments, etc. Però el que passa és que encara no hi ha suficient col·laboració perquè tot vagi tan bé com podria anar. Encara es produeixen molts accidents
perquè n'hi ha que beuen massa o es droguen abans de conduir o no fan cas dels límits de velocitat i altres senyals. Encara hi ha moltes persones i empreses que no paguen els impostos que els pertoqui o treballen en negre, perjudicant moltíssim a la resta de la societat. Encara hi ha moltes empreses i altres entitats que, podent, no paguen el que fori just als seus empleats. O empleats que s'apliquen la llei del mínim esforç i no volen col·laborar amb la resta de companys per assolir els objectius de l'empresa. Encara hi ha molta gent que no fa cap mena de voluntariat o donació a alguna de les moltes ONGs i altres entitats que treballen admirablement i desinteressadament per a millorar la vida de les persones més desfavorides, etc. De fet, una de les coses que hauríem d'haver après durant l'actual pandèmia és la necessitat imperiosa de col·laborar tots i cadascú de nosaltres sempre i en tots els àmbits de la vida. Realment, durant el confinament sembla que ho vam fer bastant. No sols els treballadors essencials, sinó també entre famílies, entre veïns, etc. Però encara no s'ha acabat la pandèmia i ja ens comencem a despistar, no volent-se vacunar alguns, consumint d'una manera insostenible uns altres, pensant només en fer-se la punyeta a molts polítics, etc. Hauríem de deixar de banda, per fi, l'egoisme i l'individualisme per a passar a l'altruisme i la col·laboració, també anomenada cooperació. Tornant al vídeo que hem vist, fixeu-vos com pot canviar en un minut la conducta humana. Tornem a veure com passa d'un individualisme exagerat cap a una col·laboració mútua, la qual cosa porta a una vida més fàcil i bona per a tothom. I deixem-nos de refranys perniciosos com aquell que diu: primer són les meves dents que els meus parents. Val més aquest altre. Si jo faig el que tu no pots i tu fas el que jo no puc, junts podem fer grans coses. Per tant, si sabem que sols no podem fer gran cosa, per què no col·laborem més? Moltes gràcies.